Per cercar de manera ràpida i còmoda imatges amb llicències Creative Commons es pot fer a través del cercador Google. Quan aneu a Google, feu la cerca que considereu escaient en l'idioma que vulgueu i dintre de l'apartat d'imatges de la cerca Google veureu que aquí teniu tots els resultats de la cerca que hem plantejat. Però aquí hi ha imatges tant amb llicències Creative Commons com amb tots els drets reservats. Per destriar només les imatges amb llicències Creative Commons, heu d'anar a l'apartat d'Eines i hi ha un apartat que es diu Drets d'ús. Si desplegueu el menú, trobareu que podeu filtrar les imatges amb les que tinguin llicències Creative Commons. Un cop fet això, ja la pantalla de cerca només mostra imatges que tinguin aquestes llicències. Això ho podeu comprovar entrant a qualsevol de les imatges dintre de la pàgina web on està hostatjada. I aquí, a banda que trobareu la descripció, la data i l'autoria, que això us permetrà citar correctament aquesta imatge, veureu que en alguna part de la pàgina web on està la imatge trobareu la llicència que té. En aquest cas, és una llicència Creative Commons d'atribució, una CC BY. Si entreu, veureu el text de la llicència.